Hola, soc Neus Ibars i vaig explicar-vos el meu treball que va de les línies, els polígons i els poliedres. Les línies poden ser rectes, corbes o poligonals. Les línies poligonals poden ser obertes o tancades. Les línies rectes poden ser paral·leles o secants. Dos línies secants formen quatre angles. Un angle té dos costats i un vèrtex. Els angles poden ser de 90 graus, que s'anomenen rectes, de menys de 90 graus, que s'anomenen aguts, i de més de 90 graus, que s'anomenen obtús. Quan dos secants formen quatre angles de 90 graus s'anomenen perpendiculars. Els polígons estan formats per els costats, els angles i els vèrtexs. La suma dels costats s'anomena perímetre. Els polígons poden ser, segons els costats, triangles que té 3 costats, quadrilàters que té 4 costats, pentàgon que té 5 costats i hexàgon que té 6 costats. Els triangles, segons el nombre de costats, equilàter que té 3 costats iguals, isòsceles que té 2 costats iguals i escaler que no té ningú costat igual. Els triangles, segons els angles, poden ser acutangles que té 3 angles aguts, rectangles que té un angle recte i obtusangles que té un obtús. Quadrilàters paral·lelograms tenen 2 a 2 costats paral·lels. Quadrat té 4 costats iguals a 4 angles iguals. El rectangle té 2 costats a 2 costats iguals i té 4 angles iguals. El rombe té 4 costats iguals a 2 angles iguals. El romboide té 2 a 2 costats iguals a 2 angles iguals. El trapezi té 2 costats paral·lels. El trapezoide té ningú costat paral·lel. La circumferència està formada per una línia corba tancada té tots els punts a la mateixa distància del centre. Els elements s'anomenen radi i diàmetre. Els cercles està format per la circumferència i de l'interior. La recta tangent té un punt en comú amb la circunferència. Esto és un poliedre, que és un cos geomètric amb cares en forma de polígons. Els elements són cares, vèrtexs i arestes. El prisma està
poliedre i té dues bases en forma de polígons amb cares en forma de paral·lelograms. La piràmide té una sola base amb una sola base, cares de triangles. Els elements són base, cares i cúspide. El con està format per una sola base, que és un cercle, amb una superfície corba i amb una cúspide. Un cilindre té dues bases amb la superfície corba. L'esfera té sols una sola superfície corba.